Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, donar la benvinguda a un acte com aquest, però sobretot donar la benvinguda i reconèixer aquelles dues primeres persones, aquelles dues primeres dones, Txelo Llopis i Patricia Bolinches, que van trencar amb la quarta paret d'aquest consistori fent possible que tinguera una nova mirada, la mirada de la dona. Després d'anys d'excepcionalitat i dictadura, moments de trencament de la democràcia municipal nascuda en la primavera republicana d'abril de 1931. Retornaren, així, a la nostra ciutat, els regidors i les regidores, i també els alcaldes. 1979, moments de molta improvisació. Hi havia que trobar candidats i candidates per omplir les llistes d'alguns partits que eixien del res i que calien organitzar-se ràpidament per iniciar aquell nou repte. Calia no sols presentar llistes, sinó també presentar persones que tingueren les competències per a dur endavant una tasca que era encoratjadora, quan tot estava per fer. Sens dubte, les èpoques de grans canvis socials, les èpoques de grans canvis polítics, són molt estimulants. Tanmateix, l'eufòria de la llibertat mai va ser completa. El terrorisme de tota mena, el ruïdo de sables, en els quarters militars i en algunes cases particulars també, feien constant l'amenaça del cop militar fins que es produí. A mitjans dels anys 80, en les administracions locals ja hi havia diners, i amb els diners, els polítics locals també van incrementar el seu poder, gràcies a aquelles reformes fiscals que modernitzaven la recaptació a l'arribada de fons europeus. Hi havia més diners i, com hem dit, els polítics municipals començaven a tindre més poder. I allò que en un principi va ser sòlid, en l'any 1979, a poc va anar transformant-se en líquid, fins que en algun moment va arribar a ser gaseós. El grup municipal de Xàtiva Unida, sense obviar i considerar necessària la commemoració, aquesta que estem fent, apostem pel present, per la substància front l'apariència, per l'empeny durader per millorar allò quotidià i no tant per l'esdeveniment espectacular d'uns dies. Des de l'any 79 fins ací, i sobretot en els darrers anys, el treball fèrtil i ben fet ha anat perdent força en l'àmbit municipal i també en l'àmbit estatal i autonòmic, perquè aquest tipus de treball fa que els seus fruits tarden en arribar i perquè quan arriben no solen ser espectaculars ni tampoc són motiu de grans exhibicions públiques. El temps ens ha demostrat a tots i a totes que això no va de grans inauguracions, ni abans ni ara. En canvi, aquelles societats que han fet una lectura correcta es representen com a sòlides, com aquells primers instants en què vareu viure molts dels que esteu ací, on els mèrits i l'esforç eren col·lectius i el protagonisme de l'abans no es corresponia solament amb aquells que ostentaven els càrrecs públics, quan més raonablement funcionava un país era quan se feia col·lectivament i, per tant, també una ciutat. Aleshores, el repte xativí, consistent en recuperar l'espai, la igualtat de gènere, el temps i la gent, s'enfronta a un context general on la política viu en el curt placisme, la irreflexió, on la comunicació mana sobre els principis. Un diagnòstic verdaderament complex. Tanmateix, alguns de vosaltres que esteu presents i molts que no estan, però avui així es fem estar entre nosaltres, tots aquells que en 1979, en temps més difícils que aquests, vareu ser capaços d'aconseguir i pensar més enllà del pròxim comentari, més enllà del pròxim article d'opinió, més enllà de la propera notícia o tuit o enquesta, possiblement eixe siga el camí que ara, en aquests moments, cal reemprendre. Nosaltres hem volgut arribar al quilòmetre zero, allò, o millor dit, aquell punt on tot va començar en aquesta corporació. Aquelles paraules que va llançar un poeta anomenat Vicent Andrés Estellés. 40 anys de cul i d'ignomínia,
40 anys de cabotada indigna, 40 anys de feixit i amb medalles, 40 anys de les penes de mort, 40 anys mamant de la mamella, municipal i espessa, 40 anys de detencions i mut, 40 anys de decrets de tenebres, 40 anys amb vins d'honor, 40 anys de l'índex de la vida, 40 anys de migració i folklore, 40 anys de fam i vexació, 40 anys de ciri i secretaris, 40 anys de sang continuada. 40 anys no es borren en un dia i cal lluitar cada hora i cada moment de la nostra existència. Nosaltres us ho diguem amb el cor a la mà. Som poble i hem de retornar al poble. Que la prudència no ens faça traïdors.